de telefonia mòbil i, a més, a la Federació d'Associacions de Veïns vam crear una vocalia que es diu Vocalia contra la Contaminació Electromagnètica. El que demanem en concret, en el cas de la vocalia de la Federació d'Associacions de Veïns, és que es continuï investigant en aquest camp i que no es paralitzin les investigacions com s'han fet en diversos casos, com el doctor José Luis Bardasano o el doctor Gómez Pereta de València. Fa poc temps s'ha creat la Plataforma Catalana en contra de la contaminació electromagnètica, de la qual Comissions Obreres forma part. Un referent per la plataforma i per a Comissions Obreres en concret és el Manifest de Llagostera. Aquest manifest, signat a Girona el 23 de febrer d'enguany, fixava els objectius per lluitar contra els efectes negatius dels camps electromagnètics. El Manifest de Llagostera recull 7 punts. En primer lloc, l'aplicació del principi de precaució o cautela davant de la contaminació electromagnètica. En segon lloc, el dret a un paisatge urbà o rural, la participació ciutadana, un model energètic sostenible, la priorització del cable a les telecomunicacions, el dret a zones exemptes de radiació i, finalment, el que es baixin els límits legals d'exposició dels treballadors o bé dels residents en zones properes antenes de telefonia mòbil o bé línies elèctriques o estacions transformadores. Darrerament els jutges donen la raó a la ciutadania i als ajuntaments amb sentències contra els efectes de les radiacions. La Generalitat ja ha anunciat que soterrarà els cables d'alta tensió. Tot això demostra que es comença a acceptar la perillositat per la salut dels camps electromagnètics i la necessitat d'aplicar les millors tècniques per dur a terme la necessària prevenció de la salut. Actualment, la legislació europea, estatal i autonòmica sobre aquest tema és absolutament insuficient i només alguns ajuntaments han fet alguna ordenança municipal. Comissions Obreres s'ha decidit a actuar en contra de la pol·lució electromagnètica fent ús del seu paper d'agent social. A més, Comissions té molt clar que per sobre dels interessos econòmics i de desenvolupament està la salut de les persones.